Bona tarda, benvinguts a l'Institut per la presentació del llibre d'Eva Serra, publicació pòstuma, La formació de la Catalunya moderna. Intentem anar seguint l'horari perquè hi ha molts actes i després d'aquest n'hi ha un altre aquí prop i alguns dels presents hi han de ser. Voldria donar la benvinguda, en primer lloc, al senyor Joaquim Albareda, que és historiador i editor de l'obra, al senyor Josep Cataferro, que és historiador del dret, a la Blanca Serra, que és lingüista i germana de l'Eva, i haig d'excusar la senyora Montse Ayats, que, directora d'EUMO, que estava previst que vingués, però que em sembla que no hi serà. És una llàstima que l'Eva no hagi pogut veure aquest llibre, tant perquè és un recull de moltes aportacions seves fetes en llocs diferents, que és molt bo tenir-les totes juntes, com perquè doncs s'escau que també és el pròleg és de Josep Fontana, que la tenia molta estima, i un historiador com Josep Fontana, que digués el que diu el pròleg d'Eva Serra, ja ens indica la vàlua de la nostra col·lega. Eva Serra segurament és el prototip del membre de l'Institut, amb el sentit que, això és el que pretenem molts i no tots ho aconseguim, amb el sentit que era una recercadora doncs, boníssima en el seu camp, havia publicat moltes coses, i, a més, tenia un amor ben conegut pel país. Tenim l'historiadora, la científica i la patriota. I al mateix temps, cosa que no sempre s'escau, el resultat d'algunes de les seves recerques desmuntaven mites sobre el que havia estat la Catalunya d'aquells anys foscos on semblava que s'havia perdut tot, a més de la guerra del 14, i que doncs moltes coses semblava que anaven per mal borràs. I ella va demostrar en molts aspectes, amb els seus estudis, que hi havia un potencial enorme, en part realitzat, en part no, i que l'activitat política d'aquells temps doncs, no tenia res a envejar, més bé del contrari, amb el que passava a la resta de la península. D'això, espero, ens en parlarà molt millor el senyor Joaquim Albareda, qui dono la paraula tot seguit. Endavant. Bona tarda, president, Blanca, Josep, amics i amigues. Eva Serra i Puig ha deixat una obra historiogràfica cabdal. Va ser professora al llarg de la seva trajectòria acadèmica de la Universitat Autònoma de Barcelona, de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives, de la Universitat Pompeu Fabra, de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, i va centrar el seu treball en explicar els fonaments de la Catalunya moderna entre els segles XVI i XVII, uns segles que s'anomenaven de decadència i que eren un autèntic erm historiogràfic. En una primera etapa, Eva Serra va estudiar a fons el règim senyorial i l'estructura agrària, una línia de treball que té en el seu llibre Pagesos i senyors a la Catalunya del segle XVII, Baronia de Sentmenat, entre moltes altres publicacions en revistes especialitzades, sempre d'un interès i d'un rigor excepcionals. Però la seva gran contribució ha tingut lloc en l'àmbit de la història política. En primer lloc, explicant la capacitat de les institucions catalanes per adaptar-se a les conjuntures més crítiques i per trobar solucions a les exigències de cada moment històric gràcies, en bona mesura, als mecanismes de representació política que s'oferien en aquella societat de l'antic règim basada en estaments i privilegis on no hi havia llibertat de l'individu, sinó llibertats en plural dels col·lectius. Ha posat en relleu el paper de les Corts i la importància de les Constitucions com a peça clau del sistema polític català anterior a 1714. Avui, molts historiadors
Hem transitat per aquest camí gràcies als treballs capdavanters d'Eva Serra, que nedaven a contracorrent de la moda, que cantava les excel·lències de la modernitat, de l'absolutisme i de l'unitarisme borbònics enfront d'un quadre institucional català suposadament tronat i corrupte. Ben al contrari, els seus treballs han demostrat que les constitucions emparaven beneficis socials enfront d'una monarquia atrapada en la dinàmica imperial, els enormes ingressos de la qual eren devorats per les constants despeses militars. I encara més que el sistema institucional català evolucionà en les convocatòries de corts dels anys 1701 i 1705 en sentit favorable a l'imperi de la llei, del control del poder dels ministres reals i de la garantia de certes llibertats bàsiques dels individus en aquella societat d'antic règim. La segona contribució fonamental ha estat l'anàlisi de les relacions entre les institucions catalanes i les de la monarquia entre 1640 i 1714, com va fer en el llibre col·lectiu que va dirigir La Revolució Catalana de 1640, així com en diversos treballs que, amb una gran erudició, estudien la complexa etapa que va de final del segle XVII fins a 1714 amb el canvi dinàstic dels Àustries als Borbons entremig. Aquest volum és fruit d'una idea de Josep Fontana que responia a la conveniència de posar a l'abast del públic interessat en la història de Catalunya i per extensió de la Corona d'Aragó uns quants treballs fonamentals d'Eva Serra en l'àmbit de la història institucional i política catalana en els segles moderns. Treballs cada cop més difícils de trobar perquè han estat publicats en actes de congressos, en llibres col·lectius o en revistes especialitzades. Val a dir que un cop feta una primera selecció de 7 textos, l'Eva hi va donar la seva aprovació. Afortunadament, Eumo Editorial de la Universitat de Vic, representada per Montse Iats, a qui he de disculpar la seva absència, va mostrar el seu interès per la publicació del llibre des del primer moment i hi ha esmerçat tots els esforços perquè pogués aparèixer de forma ràpida, cosa que ha estat possible també gràcies al suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Assenyalaré breument algunes de les principals aportacions d'aquest llibre fonamental per entendre el sistema jurídico-polític català fins 1714, moment que va ser liquidat violentament. El primer dels treballs, La vida parlamentària a la Corona d'Aragó, segles XVI i XVII, una aproximació comparativa, és sens dubte la millor panoràmica de què disposem sobre les Corts a la Corona d'Aragó en els segles XVI i XVII, analitzant cadascuna de les seves Corts. D'ençà de 1592, ja no se celebren Corts Generals a Montsó i a partir d'aleshores Aragó va celebrar 6 Corts, els valencians 3 i els catalans 5. Era clar el contrast entre la més d'una desena de convocatòries de Corts del segle XVI i les escasses convocatòries del segle XVII fins a les darreres d'inici del XVIII. Aquest esgotament de la celebració de Corts, especialment d'ençà de la segona meitat del XVII, revela la tendència de la monarquia a prescindir de les assemblees d'estats a la Corona d'Aragó. L'últim intent per part de la Corona va ser la de convocar les Corts de 1626 per tal que s'aprovés la Unió d'Armes del Conde Duque d'Olivares. A l'Aragó, les lleis de 1592 van posar les bases d'unes Corts domesticades. Les Corts aragoneses d'aquell any van constrènyer la justícia aragonesa, tant decidint sobre els greuges des de fora del regne i, per tant, no respectant la territorialitat de la justícia aragonesa, com restringint la voluntat del regne en el nomenament de la justícia d'Aragó, ara amb poders limitats. No és que desaparegués el model parlamentari d'Aragó, però va iniciar el camí cap a la desnaturalització. I a les Corts de 1626 els aragonesos van acceptar el projecte de la Unió d'Armes a canvi de contrapartides de càrrecs de la monarquia a naturals aragonesos que no feien més que posar l'Aragó en l'òrbita de la monarquia.
Una cosa semblant va passar a València. Després de 1626, l'alternativa real va ser crear les juntes de matèries parlamentàries formades per ministres reals que demostren la desaparició de la presència del rei a les Corts Valencianes i cada vegada més l'entrada dels interessos reals en aquelles Corts. La pèrdua, en definitiva, de la seva capacitat, de la seva autonomia. Així doncs, des de 1626, els regnes d'Aragó i València havien quedat implicats en la Unió d'Armes i, tot i que no van abandonar les eines constitucionals que els quedaven per defensar-se dels imperatius de la política real, l'evolució militar dels fets els obligà a reforçar la política fiscal i de fidelitat a la monarquia. En el cas aragonès, ens diu Eva Serra, amb molt bon criteri, crida l'atenció que en les Corts de 1645 i en les de 1686, l'oferta del servicio voluntario sigui el primer capítol de la legislatura, cosa que era invertir els termes de la lògica parlamentària. És a dir, primer aprovar el donatiu i després discutir. I al Regne de València el donatiu també eventualment es va avantposar a la legislació tradicional. De fet, ja no hi va haver més corts concloses a l'Aragó i a València, a diferència del Principat, que en va reunir el 1701 i el 1705. A Catalunya, on la societat institucional i civil, amb el suport de juristes com Joan Pere Fontanella, havia preferit el fracàs parlamentari de 1626 abans que la seva desactivació política, no vam poder-hi prosperar cap mena de juntes de matèries a l'estil valencià, ni cap intervencionisme real, sinó respostes polítiques amb connotacions republicanes en què els juristes van fer de la vicerègia un instrument estratègic d'artilleria ideològica, tot defensant-se constitucionalment de la política imperial dels Habsburg i posant les bases d'un republicanisme rupturista el 1640, que ha permès parlar de república coronada. Un cop perduda la guerra dels Segadors, malgrat la manca de corts en tota la segona meitat del segle XVII, les constitucions, l'acumulació de jurisprudència i les pràctiques polítiques del municipi consular van servir als grups socials en transformació més interclassistes que estamentals de referència per endegar un projecte polític alternatiu a la monarquia autoritària, malgrat la manca de vida parlamentària i la pèrdua de posicions de la Diputació. La Conferència dels Tres Comuns va ser la resposta de la societat catalana al control insaculatori imposat al 1652, fent avançar l'adequació de la representació política d'acord amb les bases socioeconòmiques en transformació del territori. Això explica el poder parlamentari i la importància de la legislació econòmica i social i política de les Corts de 1701-2 i de 1705-6, la primera amb Felip V, la segona amb Carles III de l'Arxiduc, després de més d'un segle sense vida parlamentària. En segon lloc, el treball Catalunya, l'Espanya i les Àustries dona testimoni de com, un cop perduda la dinastia pròpia el 1410, Catalunya va adaptar-se a la nova situació política marcada per la dinàmica imperial, fiscal i militar, fins a arribar al punt crític de 1640, la Revolució Perduda. El 1410 Catalunya va perdre la seva dinastia, la nissaga del Casal de Barcelona, sense que fos substituïda per cap dinastia procedent de llinatges propis o comtals. Eva Serra remarca que la crítica a la història, vista només en termes d'història anecdòtica i de reis, ha contribuït a banalitzar la importància de la pèrdua d'una dinastia pròpia al segle XV. En canvi, seguint Jean-Marie Moglen, argumenta que la dinastia va constituir un punt nodal en l'articulació d'un sentiment de comunitat regional o nacional a l'Europa dels darrers segles de l'edat mitjana i els primers de la moderna. Les lliçons que es desprenen d'aquella etapa històrica, es diu l'Eva Serra, són que Catalunya va ser durant tots aquells segles una societat civil dinàmica d'esquena a la guerra. Mai no va sentir-se integrada en la lògica dels Habsburg, ni militarment ni política. El seu funcionament polític estava molt integrat
amb l'estructura de la propietat emfitèutica, amb els menestrals de les confraries d'oficis o amb els comerciants de petits capitals associats en companyies, i era de caràcter consular i parlamentari, malgrat l'existència d'un règim senyorial que, de grat o per força, estava també molt vinculat a l'estructura d'aquesta societat i abocat a participar-hi econòmicament i políticament. És, per tant, una Catalunya en transformació econòmica, social i política al mateix temps. L'excepció eren els grans senyors més hispànics, que no pas catalans, com els Cardona. En resum, la força del seu teixit social i polític va permetre als catalans el desenvolupament d'una resistència que va impedir que fossin engolits del tot per la política aristocràtico-militar dels Habsburg. En tercer lloc, el treball 1640, una revolució política, la implicació de les institucions, constitueix l'anàlisi més completa sobre aquell moment crucial de la història de Catalunya i la seva relació amb la monarquia hispànica. Un moviment que es troba entre la revolta social i la revolució política, fins a arribar a la creació de la República el 17 de gener de 1641, sota la protecció del rei de França, Lluís XIII. Va durar poc, fins al 23, que la Junta General de Braços i el Consell de la Ciutat de Barcelona van proclamar comte de Barcelona Lluís XIII i Catalunya es va posar sota l'obediència del rei cristianíssim. El 1640, Francesc Martí i Viladamor, a Notícia Universal de Catalunya, argumentava les raons de la ruptura amb la monarquia de Felip IV. Més enllà del mal govern i de les queixes específiques d'aquell estiu, les crueltats, els sacrilegis, les heretgies de la soldadesca, aduïa un seguit de greuges polítics. En efecte, hi denunciava múltiples contrafaccions amb la corresponent referència a les diverses constitucions, privilegis i llibertats i drets conculcats per la corona i els seus oficials. Aquella denúncia era possible perquè, després de la resolució de la crisi política del segle XV, el sistema català descansava en la Constitució de l'Observança promulgada el 1481. El seu contingut garantia el compliment de les constitucions per part del rei i dels seus funcionaris. Es tractava d'un principi, o incluïa un principi de legalitat, que afirmava: poc valdria fer lleis i constitucions si no eren per nos, en nostres oficials, observades. De què serveix fer lleis si jo, el rei, i els oficials no les respectem? La ruptura de 1640, precipitada fonamentalment pels allotjaments, tenia doncs unes arrels força més llunyanes, les quals es trobaven en la inobservança de la disposició poc valdria i, per tant, en conflictes de sobirania. El següent treball, el pas de rosca en el camí de l'austriacisme, constitueix una peça fonamental per entendre què va succeir entre 1652, quan Felip IV va recuperar Catalunya, i l'alçament austriacista de 1705 a favor de l'arxiduc Carles III, en temps de l'anomenat neoforalisme. Si bé Felip IV va respectar l'ordenament polític català, va intentar neutralitzar la seva força i el seu caràcter reivindicatiu enfront de la monarquia mitjançant el control polític dels individus que accedien al Consell de Cent i a la Generalitat, és a dir, el control insaculatori. També ho aconseguí mitjançant l'embranzida fiscal de la Capitania General de Catalunya, apropiant-se la nova ampra, impost que la Generalitat havia creat sobre el consum de luxe i l'oci per tal de pagar les despeses de la guerra. Amb dues mesures es van traduir en una minorització de la Diputació, una expressió de l'Eva Serra, minorització de la Diputació, molt endeutada per la guerra, i en un règim d'institucions emmordassades, en un marc sense convocatòria d'acords des de 1599, que impedia la renovació del sistema. Tot plegat sense oblidar la pèrdua territorial dels comtats catalans com a conseqüència del Tractat dels Pirineus. Les últimes tres contribucions fan referència a les Corts Catalanes,
un tema sobre el qual Eva Serra ha esdevingut la gran experta amb un coneixement excepcional, refermat per l'equip de treball que ha coordinat per a la col·lecció de textos jurídics publicats pel Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, el qual ha posat al servei dels historiadors i del públic uns materials essencials com són els de les reunions de les Corts Catalanes. La primera d'elles, la primera contribució, se centra en les Corts de 1701-1702 com a punt d'inflexió de la dinàmica parlamentària, ja n'he parlat, al cap d'un segle sense convocatòria de Corts per part dels Habsburg, i posa èmfasi en la vitalitat del sistema capaç de donar resposta a les demandes de la societat. És a dir, en el moment en què semblava que el sistema estava pràcticament sentenciat en termes de progrés perquè no s'havien convocat Corts durant un any, aquestes Corts de 1701 signifiquen no solament la represa del sistema, sinó un gran salt qualitatiu en termes constitucionals. La segona contribució posa en relleu el blindatge polític català envers l'intervencionisme real, així com les mesures garantistes a favor del dret de les persones desenvolupades entre 1702 i 1706. Vull remarcar aquesta contribució molt important, molt original, de l'Eva Serra, que no havia estat posada en relleu fins als seus treballs. Remarca la gran relació que hi ha entre fets històrics, necessitats polítiques, necessitats socioeconòmiques i les lleis, que vagin d'acord amb les lleis. I això permet observar que les Constitucions en cap cas no són un mer codi feudal, sinó que revelen conflicte social, dinamisme i emergència de noves aspiracions socials. Encara més, observa que sovint la relació entre necessitat i llei s'ha observat únicament des del punt de vista econòmic, mentre que no s'ha tingut prou en compte, la relació entre la innovació jurídica i la política, les demandes de la política i les demandes dels drets de les persones. Així doncs, en el terreny polític, Eva Serra remarca que tant el 1702 com el 1706 es va refermar la normativa de la vicerègia, també n'he parlat, que volia reforçar un procediment que demostrava que a Catalunya la successió de la corona no era automàticament hereditària. En qualsevol cas, el dèficit polític català des del segle XV es trobava en la manca d'un príncep propi amb poder militar. Un fet que no significa cap feblesa política, sinó les dificultats del principat sense príncep i dins l'estructura imperial dels Habsburg per mantenir una sobirania pròpia davant l'intervencionisme exterior. El més important és que Eva Serra assenyala l'aprovació de mesures que indiquen una sensibilitat propera a l'eclosió d'un sistema d'habeas corpus i de defensa del dret de les persones. Totes les disposicions aprovades en aquest sentit són, de fet, una reacció contra els procediments repressius, abusius, en contra les constitucions exercits pel virrei Velasco entre 1704 i 1705. Entre aquest conjunt de lleis aprovades a les Corts destaquen les que fan referència a la integritat de la correspondència, al secret de correspondència, que no podia ser violat, a la immunitat de les magistratures municipals, a l'impediment de detencions discrecional i a l'establiment d'un temps d'habeas corpus, a la immunitat dels comuns que estaven deliberant, el dret de fer ambaixades, el compliment en els terminis de les condemnes en el sentit d'evitar allargar-les més enllà del dictaminat per la sentència, a la jurisdicció dels diputats i consellers sobre llurs soldats i a l'empresonament en presons dignes. Es tracta d'un seguit de lleis complementades amb mesures encaminades a delimitar l'autoritat dels oficials reals i de guerra.
I la tercera contribució fa referència a la representació política que oferia el sistema constitucional català, és a dir, la seva potencialitat democràtica, entre cometes, on després d'assenyalar que, si bé aquella no era una societat igualitària ni des del punt de vista estamental ni des del punt de vista social, destaca que hi havia un règim jurídic universal que va anar evolucionant i que culminà en les dues darreres Corts abans que fos eliminat per Felip V. I en la lògica del sistema pactista català, a partir del fet que els comtes o comtes reis no eren rics i necessitaven sobretot els seus vassalls urbans, els monarques catalans, per tal d'obtenir liquiditat, havien de concedir privilegis polítics, és a dir, havien de negociar i pactar amb els braços. Amb el terme privilegis, poc entenedor en els nostres dies, per nosaltres privilegis té una connotació molt determinada, es qualificava el que actualment anomenaríem drets polítics. Drets polítics en relació al poder municipal de les ciutats, viles, llocs, al poder parlamentari d'unes corts formades per prelats i religiosos, per barons i cavallers i, cosa més important, per ciutadans i homes de vila. Tots tenien els seus privilegis. Les institucions i les corts pressuposen un diàleg polític avant la letra i, per tant, el naixement d'una tradició parlamentària. Aquest sistema es basava en tres potes: els drets polítics de la vida municipal, les constitucions o lleis generals de la vida parlamentària i les lleis de l'observança, és a dir, la vigilància de l'actuació civil i política dels vassalls i dels oficials reials en l'activitat civil i en l'exercici de les seves funcions. Mentre els drets polítics locals es van anar adquirint des d'un llarg estirí a ronça i es van concretar en els llibres de privilegis, en termes de país, un dels eixos d'aquest funcionament passa per la Constitució 14 de 1283, per la qual Pere II, amb el seu volem, estatuïm, ordenam, renuncià a exercir tot sol la facultat de dictar normes de dret general a Catalunya. De fet, va renunciar a governar per pragmàtiques o decrets reials com a Castella. És a dir, que el rei tot sol no podia fer lleis i acceptava explícitament que els representants dels braços, prelats i religiosos, barons i cavallers i ciutadans i homes de vila, prenguessin part en aquesta tasca legisladora. Es tractava d'una representació corporativa i no individual, però que era important en el context europeu, com sabem molt bé a partir d'unes jornades que vam organitzar a la Universitat Pompeu Fabra el 2016 i que han donat lloc al llibre Political Representation in the Ancient Regime, que hem coordinat Manuel Herrero i jo mateix. En efecte, els representants del braç reial van ser molt actius a les Corts presentant propostes d'indiscutible valor social. I el mateix podríem dir del sistema representatiu municipal amb el sisè conseller dels gremis al capdavant. D'acord amb aquesta línia interpretativa d'Eva Serra, i vaig acabant, enriquida amb contribucions recents molt importants, com les d'Eduard Martí sobre la Conferència dels Comuns o sobre el braç militar, d'Eduard Puig sobre les insaculacions, de Josep Capdeferro sobre el Tribunal Constitucional o de Ricard Torra sobre la visita del general de Catalunya, podem concloure que, si bé és cert que el cas català respon perfectament a la tendència continental europea de creixement del parlamentarisme a partir del segle XIII, fins que aquest va ser neutralitzat o bé aniquilat per l'absolutisme en el XVII o el XVIII, el cas català en divergeix significativament per la vitalitat del constitucionalisme en la seva darrera etapa. En efecte, el seu vigor va ser tan gran que va erosionar profundament la sobirania real, ultrapassant el model de parlamentarisme medieval esbossat per Michel Ebert, que sosté que tant a Anglaterra com a l'Aragó no hi ha renúncia explícita a les prerrogatives de la sobirania real. Al mateix temps, aquell sistema de representació va saber eixamplar la capacitat de representació política del braç militar i de l'home comú, en lloc de seguir la tendència general
cap a l'oligarquització, tendència europea, general, cap a l'oligarquització. Per això, amb dos desenvolupaments, van donar lloc a consecucions polítiques tan avançades com estranyes a l'època. I acabo. Amb la desaparició d'Eva Serra, hem perdut, a més d'una excel·lent persona, una de les historiadores més sòlides d'aquest país i, sens dubte, la millor de tots els historiadors modernistes. Tanmateix, ens consola que la petja del seu treball és inesborrable gràcies a la seva gran consistència, de la qual en tenim una prova evident en aquest llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És el torn del senyor Josep Capdeferro. Endavant. Sí. Bon vespre a tothom. Moltes gràcies, president, Blanca, Joaquim, membres de l'Institut, amics, amigues. He rebut l'encàrrec, i estic molt honorat de complir-lo, de parlar de dues facetes de l'Eva. Primer, com a coordinadora de l'equip d'acords, per tant, l'equip que ha editat aquestes actes del parlamentarisme català, i després com a coautora del treball que vam fer plegat sobre el Tribunal de Contrafaccions de Catalunya. I començo per la primera secció, aquesta com a editora dels processos d'acords. Aquí hi ha diverses persones que crec que podrien estar aquí a la taula amb mi, perquè hi estan treballant en el dia a dia i crec que a l'Eva li agradaria molt que les esmentés abans que res. I aleshores aquí veig l'Imma Moixella, veig en Joan Pons, veig en Josep Maria Bringuer i en Miquel Pérez Latre, i potser algú més que no el veig, però en tot cas crec que el reconeixement a aquestes persones que pacientment estan fent la feina dia a dia és importantíssim. L'Eva no només va coordinar aquest projecte d'edició, sinó que també el va impulsar. I això és importantíssim, reconèixer aquesta faceta capdavantera que tenia ella. L'Eva considerava que Catalunya tenia, per raons històriques, un dèficit d'obres de referència que sí que tenien països del nostre entorn, i considerava que els noucentistes no havien pogut assolir tots els èxits del programa que hauria estat desitjable, i aleshores per ella hi havia aquesta necessitat d'editar les actes del nostre parlamentarisme històric. Aleshores, es va produir la feliç coincidència que ella, que venia, com deia en Joaquim Albareda fa un moment, d'aquesta tradició d'història agrària, d'estudis més d'història econòmica i vinculats al món rural, clar, era una persona gens sospitosa quan va proposar al seu entorn i després també a persones de diferents sensibilitats polítiques d'aquesta necessitat d'editar processos d'acords, ningú la va veure com una, perdó que ho digui així, com una historiadora del dret, com puc ser jo mateix, que fredament executaria un encàrrec institucional, no? Sinó que vam veure que si ella ho defensava, si ella ho promovia, era perquè allà al darrere hi havia quelcom que depassava les lleis, que depassava les constitucions, que depassava els mecanismes parlamentaris. O sigui, l'Eva va saber fer entendre a tothom que rere el nostre parlamentarisme històric hi havia la vitalitat de la societat, la vitalitat de l'economia, hi havia un ascensor social que estava funcionant bé, hi havia interessos, com deia fa un moment també en Quim, més interclassistes que no pas estamentals, i per tant tot això va fer que es presentés una proposició no de llei al Parlament i que s'acabés avalant la publicació d'aquests processos d'acords. Es va fixar amb els processos de l'edat moderna, atès que els de l'edat mitjana ja havien estat millor o pitjor editats prèviament. Aleshores, l'altre dia ja en parlàvem en una primera presentació d'aquest volum i m'agrada repetir-ho avui, ella va ser durant molts anys, durant dues dècades, coordinadora d'un equip d'àtoms lliures. Ella també era un àtom lliure, a la seva manera, dins del món acadèmic i científic, i amb aquesta capacitat d'obrir portes i d'innovar i tal. Aleshores, clar, parlar d'edició de fons pot semblar una cosa freda, avorrida, allò, però tots els que ho han fet, i crec que aquí l'Institut d'Estudis Catalans ha promogut un munt d'edicions de fons i per tant saben perfectament de què estem parlant, saben la tasca curosa que hi ha al darrere, la tasca pacient,
la identificació de les minúcies per arribar a les grans conclusions i per arribar a la construcció de tot un aparell intel·lectual. I, clar, precisament aquí amb l'Institut d'Estudis Catalans, la Eva havia estat editant els llibres de l'ànima de la Diputació del General, que també van veure la llum fa un parell d'anys, si no tinc mal entès, fa 3 anys, i també una altra gran obra que ens permet conèixer els mecanismes, el que ara en diríem els mecanismes electorals de les nostres institucions preliberals. Uns mecanismes que permetien una participació molt més àmplia i molt més plural del que històricament s'havia considerat. Aquest equip d'edició d'acords que vaig dient, perquè algú es faci càrrec de què estem parlant, de quina obra estem parlant, va editar 5 volums dedicats a les Corts Generals de Catalunya celebrades a Montsor l'any 1585. 5 volums vol dir el protonotari, braç eclesiàstic, braç militar o nobiliari, braç reial i un 5è volum amb índexs complexíssims i amb materials complementaris. També van editar més recentment 2 volums de les Corts celebrades amb Carles III, amb l'arxiduc Carles d'Àustria, de 1705-6. I, dissortadament, Eva Serra no pot veure tot el que s'està preparant a continuació, que són 2 volums més d'aquestes Corts de 1705-6, les Corts de 1480-81, les Corts de 1547, les Corts de 1599. En qüestió de pocs anys tindrem sobre la taula una autèntica obra de referència. Això és molt, molt important. L'Eva no només coordinava aquest equip d'acords, sinó que també feia molt sovint els estudis introductoris dels volums. I aquí hi deixava tota la seva generositat i tota la seva empremta. Cada un d'aquests estudis introductoris és un tractat d'història del parlamentarisme català que es mereixeria ser editat. Potser un dia haurem de fer també un altre recull, llenço la idea. I tots aquests estudis introductoris són fantàstiques guies per entendre el nostre parlamentarisme històric. En reconeixement d'aquesta tasca com a coordinadora d'edició i de tots aquests estudis introductoris i de tots els textos sobre parlamentarisme, estic molt content de recordar que el 2008, amb la consellera Montserrat Tura, l'Eva Serra va rebre el Premi Justícia de la Generalitat de Catalunya. I per ella això va ser una grandíssima satisfacció. L'Eva, els que l'hem coneguda i els que li sabeu aquell costat que no era precisament una persona del sistema ni pel sistema, doncs per l'Eva va ser d'una enorme satisfacció rebre aquell reconeixement públic i, a més, de la consellera Tura, que ella va estimar molt. Jo crec, però, que el premi que l'Eva voldria i el que es mereix ara mateix seria que coneguéssim tots plegats aquesta tradició parlamentària catalana, de la qual hi ha uns quants capítols d'aquest llibre que avui es presenta, que la divulguéssim, que parléssim d'aquestes lleis que es forjaven de baix cap a dalt, unes lleis que no eren imposades per cap monarca ni per cap aparell de poder de la monarquia, sinó que eren lleis debatudes, consensuades pels diferents agents de la comunitat dels catalans, que no era democràtica, això ho hem de deixar sempre molt clar, però que era d'àmplia participació. És important que recordem totes aquestes normes que defensaven la comunitat davant estructures polítiques alienes i davant monarquies d'interessos preferentment dinàstics, imperials, deia en Quim fa una estona, i bé, que recordem aquest dret que estava al servei de la societat i de la societat, no de les classes privilegiades, com sovint s'ha dit, sinó també de classes modestes i de persones ben comuns. I amb això enllaço molt ràpidament amb aquesta segona part de parlar de l'Eva com a coautora del treball sobre el Tribunal de Contrafaccions. El 2012, el Departament de Justícia, per commemorar el tricentenari de la derrota catalana a la Guerra de Successió, va fer un concurs d'idees. I es va donar la circumstància que tant l'Eva com jo havíem trobat pistes separadament sobre aquest Tribunal de Contrafaccions. Aquí vull fer jo un agraïment públic a en Joaquim Albareda, perquè jo, la vegada que havia trobat un imprès d'aquest tribunal, li havia portat i li havia dit, mira, i
ell va tenir la generositat de dir, no, guarda-t'ho, això algun altre dia ja ho estudiaràs, ja et vindrà el moment, i diguem-ne, va ser molt bonic després tenir l'oportunitat doncs, de fer aquest estudi juntament amb l'Eva. Clar, mai més ens passarà segurament de poder revelar una institució. D'aquest Tribunal de Contrafaccions no se'n sabia pràcticament res. Aleshores, el fet de nosaltres poder reconstruir tot el seu íter i poder-lo donar a la llum va ser una experiència màgica, que crec que la vam gaudir molt tots dos i vam ser molt conscients contínuament de què estàvem fent aquesta tasca reveladora. Clar, direu, com pot ser que no s'hagués parlat d'aquest tribunal? Molt senzill, perquè tota la seva documentació havia estat destruïda després de la repressió que va seguir l'11 de setembre de 1714. Cap monarquia, ni la borbònica, ni cap altra monarquia europea hauria tolerat que es mantingués viu el record d'un tribunal que amenaçava d'una manera tan seriosa la sobirania del rei. I direu, bé, per què l'amenaçava tan seriosament? Els que no estigueu familiaritzats amb la institució, us direm molt ràpidament que aquest tribunal, que actuava com a jurisdicció suprema a Catalunya, tenia 3 jutges de la monarquia i 3 jutges dels estaments. I, per tant, hi havia un risc d'empat molt evident que, en cas de produir-se, es desfaria per extracció a sort. Per sort, per atzar, es decidiria quin dels 6 jutges votava per segona vegada. Clar, això era la bilateralitat en estat pur, monarquia i comunitat política situades al mateix nivell. De la mateixa manera que les lleis s'havien hagut de pactar a les Corts, el seu compliment, si aquestes lleis eren complertes o no pels oficials reials i senyorials, seria enjudiciat per un tribunal també a paritat. Aleshores, clar, amb l'Eva érem conscients, com us deia, de tractar aquesta cirereta del país, del pastís, del sistema institucional català. Vam treballar sobre fons esparses, sobre impresos, que havien quedat repartits per diferents biblioteques de tot Catalunya, sobre factures, van ser molt importants les factures de la Diputació del General. Penseu que d'impresos, d'aquests que us menciono, n'hi ha 3 que són exemplars únics. I amb això què vull dir? Vull dir que segurament si continuéssim fent un buidatge tots plegats d'altres arxius de Catalunya, on hi ha moltes al·legacions jurídiques, penso en l'Arxiu Episcopal de Vic, penso en el de Vilafranca, el Penedès, el comarcal de... Doncs potser si féssim aquest buidatge aconseguiríem trobar més casos encara dels 19 que vam localitzar amb l'Eva. I amb això llanço una mica aquest SOS, que és una tasca de país, crec, ampliar la tasca. Aquesta tasca sobre el Tribunal de Contrafaccions crec modestament que va tenir molt poc ressò, va tenir un ressò molt relatiu, tant a Catalunya com a Espanya, com a l'estranger, i bé, suposo que és normal que aquestes innovacions, una mica també com comentava en Joaquim, amb treballs com el del braç militar, de la conferència dels tres comuns i moltes altres coses, suposo que necessitem que passin 5-10 anys per entendre la transcendència. Sí que vull acabar dient que nosaltres no podem defallir, que tenim com a tasca la internacionalització de les recerques de l'Eva Serra, internacionalització començant per l'estat espanyol i continuant per la resta d'Europa, i aquí segurament haurem de fer també una tasca de traduir a l'anglès algun article o alguns articles representatius o significatius de la seva tasca, i sí que voldria acabar dient la paraula activisme. L'activisme que l'Eva va tenir a la vida política, social de Catalunya, nosaltres l'hem de tenir en la promoció de la seva obra i del seu record. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Blanca, tens la paraula. Endavant. Doncs moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, senyor president, Josep, Joaquim. Jo em sento molt honrada i agraïda per poder representar en aquesta presentació d'aquest llibre una cosa de l'Eva que l'he viscuda molt de prop. Crec que estan els 7 textos d'aquesta formació de la Catalunya moderna triats pel Josep Fontana, no?, i per Joaquim Albareda, i presentar-lo a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans
és... l'hauria agradat moltíssim, li hauria fet una gran satisfacció, tant pel prestigi de la solvència de l'EUMO Editorial i de l'IEC, com del propi Josep Fontana i el Joaquim Albareda. Em sembla que l'Eva no va arribar a saber la implicació de l'Institut d'Estudis Catalans, i això l'hauria fet molt feliç, no? Aquests 7 treballs compendien molt bé la manera meticulosa i rigorosa en què treballava l'Eva i el seu interès apassionat per la història de la nació catalana. Jo els el recomano molt vivament perquè per explicar la situació que vivim actualment és meravellós veure les arrels, l'ànima d'aquesta situació i de com va començar. Però abans de fer una reflexió sobre el contingut d'aquesta formació de la Catalunya moderna, m'agradaria que fer una ràpida relació del que és la formació d'una historiadora, en aquest cas, i què és la que va influir-la poderosament en la seva forma rigorosa de treballar i en la seva manera de plantejar idees historiogràfiques pròpies, eh? I sotmetre crítica i autocrítica els treballs propis que feia o els que li arribaven en forma de comunicacions, de tesis doctorals, de comandes, i d'equips de treball, etc. I ens trobarem la formació d'una historiadora bastant, una formació bastant peculiar. Sempre anirem a parar 4 situacions o 4 escenaris. El primer, la família i les activitats científiques que hi van viure, tant l'Eva com jo, sobretot en arqueologia, que era la dedicació del nostre pare, el Museu d'Arqueologia de Montjuïc, per exemple, hi havíem jugat moltíssim quan s'estava formant, les campanyes arqueològiques d'Empúries, a la cova del Toll de Moià, a la de Vall de Cérvoles, de la Llacuna, a Badalona, a Mèrida, a Vilassar de Dalt, a Menorca. Sempre en aquestes campanyes, evidentment que agafaven l'estiu, doncs s'enduia tota la família. I a més, aleshores, netejàvem amb un raspallet ceràmiques i coses ibèriques, i per tant per nosaltres era com la història era una cosa que formava part de la família. A més, la manera meticulosa de documentar les troballes arqueològiques i la conclusió que el passat explica el present i condiciona el futur. I així vam viure doncs, les excavacions de Barcelona, la muralla de Barcelona, la troballa del cap de l'Antoninus Pius i com trobant una d'això anava comparant a veure qui podia ser, quin emperador romà podia ser, etcètera, etcètera. Vull dir que veiem molt bé com es treballa meticulosament. I això crec que ens va marcar moltíssim i amb ella, evidentment, molt. El segon escenari seria aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, tant en llibertat com en clandestinitat, com els seus variats emplaçaments. L'Institut i les persones estudioses que hi estaven en un primer moment han estat presents a la vida de la nostra família des del primer moment. Des que el meu pare va acabar la carrera el 1919 i l'Institut el va designar com a ajudant del Servei d'Investigacions Prehistòriques. I aleshores sempre vam estar presents a casa les pugnes, els enfrontaments entre dos caràcters savis i hiperactius, com per nosaltres eren el senyor Puig i el senyor Bosch. El senyor Puig era el Puig i Cadafalch, l'arquitecte i arqueòleg i polític, que després de la guerra va freqüentar en reunions la nostra casa, semiclandestines o clandestines del tot. I recordo l'Eva, per exemple, asseguda a la seva falda, a la falda del Puig i Cadafalch, que tenia un caràcter tremendo. En Bosch i Gimpera ja no el vam arribar a conèixer personalment, però sempre en sentíem parlar. De manera que l'Institut i la seva gent i les seves activitats eren per l'Eva un mite real.
Res no li va fer més satisfacció que ser el tercer membre de la família Serra, que el 2002 va ser requerit a ser membre numerari de la secció històrico-arqueològica de l'Institut. Secció per darrere del nostre pare, Josep de Calassanç Serràfols, que va ser el 1954 numerari, i el nostre oncle, Elia Serra, Ràfols, membre des del 66, que era el representant a les Canàries, en aquell cas. És a dir, que l'Institut per nosaltres era una cosa molt, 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 molt familiar i molt real. Vull dir, no era un conjunt d'historiadors o d'estudiosos i d'erudits que no tinguessin res a veure amb la vida real. El tercer escenari de la seva formació és la formació historiogràfica al marge de la Universitat Oficial. I no és que la Universitat Oficial per ella va ser la Universitat de la Laguna, a Tenerife, i la de Barcelona. Va tenir bons mestres de totes dues. En el cas de la de Canàries, el nostre oncle va ser un dels nostres professors més importants. I, per exemple, a Barcelona, jo recordo l'Albert del Castillo, que és un historiador també molt, molt important. Però va completar la seva formació al marge de la Universitat Oficial. I jo destacaria dues activitats que crec que la van marcar molt. Una anava vinculada a la família, l'assistència a unes convencions científiques catalanes que es deien assemblees intercomarcals d'estudiosos, que tenien un caràcter itinerant i es celebraven cada any. Van començar a Martorell el 1950, nosaltres érem molt petites, però com un projecte que volia evitar que el franquisme acabés amb la recerca i la catalanitat. I després, més tard, vam assistir a aquestes assemblees intercomarcals i dir que una de les persones que més la van marcar va ser l'historiador i geògraf Josep Iglesias. Li va demostrar la importància que tenia la geopolítica, per una banda, i la demografia. És el primer cop que hem sentit a parlar dels focs, els focs. I ens imaginàvem que era un foc real, però resulta que no, que eren llars o eren establiments humans, no? I el Josep Iglesias va ser, jo crec que molt important per ella. L'altra és l'assistència als estudis universitaris catalans. Eren semiclandestins i allà es feia formació, la formació que no rebies a la universitat oficial en aquells moments. I allà vam tenir com a professors l'Aramon Serra, el Rubió i Balaguer, el Coll a l'Entorn, el Ferran Soldevila, el Joaquim Moles, el Jordi Carbonell. Bueno, era un professorat absolutament magnífic. I a més que, clar, et tractaven d'una manera com no et podien tractar a la Universitat Oficial, que hi havia tantíssima gent. Bé, això jo crec que va ser una de les coses que més la van marcar també. I el quart escenari és la seva militància i activisme polític, patriòtic, en pro de la independència i la justícia social per als Països Catalans. I aquesta activitat militant la va posar en contacte, té un gran interès, una gran varietat de persones, de llocs, d'interessos i de necessitats i d'història. Però mai, de fet, sempre va combinar molt, molt bé tant diguem-ne, els estudis històrics com el fet d'estar vinculada amb una activitat militant que a vegades et va comportar molta repressió, i el fet de que escrivís moltes coses que no estan firmades per motius de seguretat, evidentment, i que sempre et va demostrar molt vinculada a fets històrics. És a dir, que va fer coses pels primers de maig que es van celebrar, perquè uns determinats crits patriòtics es vinculaven a l'època de l'aparellament de la Guerra del Segador, etc. Vull dir, crec que no es pot explicar tampoc la formació de l'Eva Serra sense aquest escenari, diguem-ne, de militància política i patriòtica.
D'aquest resum sumari d'aquests quatre escenaris, en la seva formació explicarien per què per ella no hi havia tema menor, que no calgués tractar-lo amb tota l'exigència i precisió documentada des de temes de simbologia patriòtica, un dels primers que vam anar a trobar el socier d'Humbert, que aleshores era alcalde de Barcelona, perquè recuperés el fossar de les Moreres i una placa que havíem vist en una revista, que era una placa modernista, etcètera, que evidentment no vam saber trobar en els magatzems de l'Ajuntament en aquell moment. Bé, i per això també explica que temes historiogràfics que es consideren menors, com per exemple les recensions o ressenyes, no obstant, ell se les prenia molt, molt seriosament. Jo crec que fer una bona ressenya és molt difícil. A vegades més difícil que no fer una cosa nova, diguem-ne. La importància que donava, el que tu has dit, Josep, els pròlegs, epílegs, conclusions, que no eren convencionals ni per cobrir l'expedient, sinó que sovint són autèntics treballs que tenen valor per ells mateixos. I, evidentment, els equips de Corts, a casa nostra hem dinat i sopat i esmorzat amb el Tribunal de Contrafaccions i a veure què era això de les contrafaccions, perquè per mi era un nom molt embolicat, a no ser que acudissis el llatí i sabessis què significava allò. També, per exemple, per l'Institut, ho va fer molt, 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 amb molt d'interès i molta passió, les semblances biogràfiques que encarregaven. Li van encarregar dues, una sobre el Ferran de Sagarra i de Siscar, que realment va ser com un descobriment per ella i s'ho va passar molt bé fent aquesta biografia, i també la del nostre pare. El nostre pare va servir perquè veiéssim els començaments de l'arqueologia científica a Catalunya i tot l'esforç que va representar. Últimament havia acceptat d'escriure una semblança biogràfica, li feia molta il·lusió, del Jaume Vicenç Viver, però això ja no va poder... Em sembla que va començar a pensar-ne i a parlar-ne, però no hi ha res fet ni escrit. Bueno, i tenim aquests treballs, els treballs dedicats a la història de la formació de la Catalunya moderna. Jo, si n'hagués de triar, tots els he llegit més d'una vegada i em quedaria amb dos. Un, el de 1640, una revolució política, la implicació de les institucions, perquè les institucions per ell eren molt importants, i l'últim, que és la potencialitat democràtica de la Catalunya històrica, que és la solemne conferència institucional de l'11 de setembre del 2015. Pronunciada al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, que és el màxim que un pot aspirar com a barcelonina, diguem-ne, normal. No? El 1640, una revolució política, la implicació de les institucions, jo, és un treball que té més de 20 anys i que jo veig com a imprescindible per qui vulgui entendre què està passant ara mateix en el nostre país. Hi trobem un seriós qüestionament de la monarquia de Felip IV, com ara podríem trobar-la de la monarquia actual, i les raons socials i polítiques de la revolució de Pau Claris. És increïble com una situació històrica de tants segles reflecteix o explica o dona claus per entendre la situació actual i per entendre què és el que està passant en aquest moment. Perquè analitza i retrata una societat molt combativa, convençuda de les seves raons i lluny del tòpic que ara ens volen fer passar, que els catalans sempre hem estat pacífics i bones persones i practicants d'un pacifisme evangèlic i disposats a parar l'altra galta i a practicar l'obediència. I això, quan llegeixes aquests estudis, que estan tan i tan ben documentats, dius, però com és possible que ens puguem passar això si realment aquí la gent
Evidentment, quan detenen el diputat Tamarit i d'això, entren a la presó, els alliberen a tots, vull dir, persegueixen el comte de Santa Coloma i el maten, vull dir, això no és pas precisament d'un poble molt pacífic, que diguem. I és molt interessant veure, llegir amb la documentació i les justificacions totalment històriques del moment, però al mateix temps amb els ulls col·locats en el moment actual. I després treure'n conclusions, evidentment. I aleshores, per exemple, una de les conclusions que diu, no en aquest estudi, sinó en l'anterior, diu, acaba dient, la força del seu teixit social, del teixit social d'aquest país i polític, va permetre als catalans el desenvolupament d'una resistència que va impedir que fossin engolits del tot per la política aristocràtico-militar dels augurs. La poca fidelitat envers el poder imperial hispànic explica la continuïtat catalana. De fet, explica per què som aquí i per què som com som i per què probablement continuarem donant motius perquè els historiadors estudiïn aquest país i diguin què és el que està passant, no? I res més, penso que l'Eva hauria estat molt contenta de veure el llibre i segur que se l'hauria tornat a llegir ell tot sencer, i que valdria la pena el que heu dit vosaltres, recollir, per una banda, totes les coses de tipus polític i patriòtic i d'això, és que no són rebuscades, vull dir, són també molt meticuloses i agafar també totes aquestes coses que són pròlegs, epílegs, conclusions, etcètera, perquè no són mai, no tenen mai un objectiu purament per cobrir l'expedient. I moltes gràcies per tot el que heu pensat i dit de l'Eva, perquè penso que és ben merescut per part d'ella. Moltes gràcies. Gràcies també, Blanca, moltes gràcies per les vostres aportacions. A vostès, per ser aquí, l'Institut no podia fer altra cosa que col·laborar amb l'edició d'aquest llibre. Sembla impossible que hagi passat tot just poc més d'un any, perquè l'11 de setembre del 2017, que l'Institut demana a un dels seus membres que faci el que en diem un discurs patriòtic, doncs la Diada de 2017 el va fer ella, aquest discurs, i efectivament va ser un discurs patriòtic, però amb la base històrica de coneixement que s'ha esmentat. Devia ser de l'ordre, del mateix estil que el que va fer l'Ajuntament, on es barrejava el coneixement profund amb aquesta espurna de patriotisme que és el que contínuament li veiem en el seu tarannà, en els seus escrits, i avui tenim doncs més coses per poder gaudir. Els recomano, doncs, com han fet els membres de la taula, que llegeixin el llibre. Recordo també que va ser aquí, en aquesta sala, on deu fer 4 o 5 anys, es van presentar els estudis sobre el Tribunal de Contrafacció. I bé, estem ansiosos esperant que surtin totes aquestes publicacions que s'han esmentat, que hi esteu treballant profundament i que serà una contribució realment important per a la història del país. I ara només cal que la gent d'aquest país, els ciutadans, ho llegeixin, que se n'adonin d'on venim, de com som i per què som com som, i que això no és, com deia l'Eva fa un moment, la Blanca, perdó, i l'Eva abans, no són coses de fa 4 dies. Moltes gràcies per ser aquí. Esperem tenir alguna altra ocasió per comentar algun altre llibre d'aquests treballs que segurament
hi haurà algú que es dedicarà a recopilar-los perquè l'Eva s'ho mereix. Moltes gràcies a tots.